Una pregunta que es fa és quines implicacions o efectes hauria de tenir l'avaluació interna i externa sobre la carrera del professorat? A la meva manera d'entendre, totes. És a dir, sobre el professorat, sobre les direccions, com les avaluacions responen a aquests criteris d'objectivitat, imparcialitat, fiabilitat, rigor en el que s'avalua, independència dels que ho avaluen. Quan les coses funcionen així, naturalment, que sí, l'avaluació ha de tenir a s'avalua perquè tingui resultats per millorar, però perquè tingui també el que tingui resultats sobre les persones que han gestionat o que han treballat en els centres. Jo diria que les conseqüències, totes, però han d'anar lligat. Perquè si no és el primer no ho assegurem, les segones conseqüències seran un niu permanent de conflictes i d'injustícies. I, per tant, convé lligar primer o primer. Jo tinc un dubte que us l'exposo. No tinc clar que la intervenció massa directa de les direccions en l'avaluació, una intervenció massa directa dels directors en les avaluacions del professorat, sigui una bona solució. Tinc la impressió que és important que els avaluadors, faltaria més, a l'hora d'avaluar, tinguin en compte el que els diu els directors. Tinguin en compte l'informe dels directors. Per descomptat que sí. Com no es tindrà en compte? Però una intervenció massa directa de les direccions a l'avaluació del professorat, a la meva manera d'entendre, pot ser que no sigui prou bo ni lligui prou amb els principis d'imparcialitat que s'ha de tenir. Que no passi allò de dir, vés en compte que t'avalu. Si passés això de manera explícita o implícita, mal assumpto. Hauríem fet un flac favor als processos d'avaluació. També se m'ha demanat si l'avaluació externa dels resultats educatius del centre s'ha de fer pública. Jo no hi he reflexionat molt, però la impressió que tinc és que no és un instrument de competir, etcètera, sinó que és un instrument de rectificació i millora. Per tant, l'avaluació és per saber ben bé on ens hem equivocat, on ho fem bé, per insistir, què ens falta, per demanar. És dir, aquí, és per això. Donar-li un altre sentit, probablement aniríem per un mal camí, probablement. En fi, he intentat limitar-me amb el temps que se m'ha donat i seguir. Moltes gràcies. En Ramon sí, Ferrer. Bona tarda a tothom. Impressiona veure tanta gent i feia tants dies que no veia i encantat de veure-us, tot i que impressiona bastant des d'aquí. Gràcies a la Fundació i a la BOC també. La Fundació Bofill ens ha encarregat aquesta feina en part al Ramon i a mi perquè saben positivament que sempre veiem les coses en estèreo. Ell ho mira amb l'ull esquerre i ho mira amb l'ull dret. Sense que això vulgui dir situació política, però sinó simplement que ho fem entre els dos. Perquè, clar, allí on veu ell una sèrie de coses, jo veig, no sé si les contràries, però gairebé, eh? Gairebé. Diu, la llei és un punt d'arribada o de partida? Home, les dues coses. És un punt d'arribada, segur que sí. Per primera vegada hem fet, diguem-ho així, hem fet el país una llei educativa que ha comptat amb molt suport, però que ha estat la plasmació del que deia en Ferran al començar. Ha estat la plasmació de que el sistema educatiu català és el sistema mimètic del sistema educatiu espanyol. Per tant, no hem fet la llei del sistema educatiu català, sinó hem fet la llei del sistema educatiu espanyol a Catalunya. Amb moltes altres coses, però això també. És a dir, les altres lleis que havíem desenvolupat eren lleis que havíem desenvolupat a partir d'una cèlebre sentència del 80 del Constitucional, en el qual vam desenvolupar la llei d'autonomia, de la llei, perdó, de règim de centres experimentals, etc. Vam desenvolupar allò que era la nostra competència, però no vam mimetitzar la competència de l'Estat. I en aquesta llei, com que la competència de l'Estat és tan àmplia, és tan expansiva i tan bàsica i tan general, perquè la LOE té, per cert, abans ho has dit, però jo ho tinc apuntat, la LEC... La Llei General d'Educació, fixeu, la Llei General d'Educació, no, la LOE en tenia 146 d'articles, la LOC 67 i la LEC 205, és a dir, hem ampliat i corregit, no, 205, no, 240, si comptes les finals, les addicionals i les transitòries. Molt bé. I a més estem arribant encara, perquè de fet no sabem com acabarà la pel·lícula de la LEC,
perquè tenim dos espases de Damocles damunt de la LEC. La primera és la sentència del Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que es carregarà probablement moltes coses que incideixen sobre la LEC, una espasa, i una altra és que el Tribunal Constitucional tornarà a analitzar la LEC a petició del Partit Popular, que s'ha especialitzat en el Tribunal Constitucional. Però a la vegada jo desconec fins en quin grau ha hagut d'aplanament del govern de la Generalitat davant del Madrid, del govern de l'Estat, pel requeriment previ d'inconstitucionalitat que ha fet el govern de l'Estat a la Generalitat. Per tant, jo no sé exactament aquest punt d'arribada, quin punt d'arribada serà. És a dir, encara tenim, la foto no és fixa, la foto s'està movent. Però és indubtable, és un punt de partida sensacional. Això jo crec que tampoc no es pot dubtar. Primer perquè obliga un desenvolupament normatiu que s'haurà de fer amb clau catalana, crec jo, que a diferència de la llei no s'està fent amb l'acord del principal partit de l'oposició que ha donat suport a la llei. Com a mínim el que hi ha a la llei no hauria de ser matèria controvertida. I si això ho respectéssim, podríem començar a treballar moltes altres coses que en el passat ens havien portat molts arguments contraris. En aquest sentit, jo crec que és un bon punt de partida si ens posem tots d'acord que allò que ja ha estat pactat i ja ha estat escrit no cal tornar-ho a reobrir. Tot i així, una cinquena part dels diputats del Parlament de Catalunya, de 14 de magnitud, no han votat la llei i ningú no diu que no es pugui tornar a obrir altres fronts per aquesta via. I jo crec que per fi la llei ens hauria de permetre centrar-nos en allò que és fonamental, que és l'escola. Quan algú diu i després de la LEC què, jo gairebé diria després de la LEC silenci, es treballi. Perquè si tu mires des de l'escola, a banda que portem un impermeable notable i rellisca bastant el que hi podem parlar i el que pugui parlar el Pacte Nacional per l'Educació i tal, igual, perquè tenim feina, dim-ho així, jo diria després de la llei silenci que es treballi. Després de la llei l'escola. Això és el que hauria de ser. Després de la llei, l'escola. Tot i que estic esperbrat del que suposa desenvolupar-la. No? I després de la llei també, com que la desenvoluparem en un context econòmic molt dur, en el qual els recursos seran escassos, jo diria que si no fos que el pacte és una paraula que entenc que és importantíssima, però que em provoca algunes coses internes. Una altra vegada estem treballant un pacte, Déu meu, passarem 6 mesos treballant un pacte, no? Però si no fos per la paraula pacte i el que porta al darrere, jo diria que el que requereix després la LEC és un pacte seriós de, amb els recursos que tenim, quines prioritats abordem i en quin ordre. No vull fer un pacte, no és que ja m'esperbero, perquè n'hi ha una a Madrid a punt de... Bueno, ja l'han escrit i, en fi. I en aquest sentit és quan dic silenci es treballa, perquè tornarem a discutir, no d'educació, que ja m'agradaria, discutirem de política educativa en el millor dels casos. De política, segurament el cas més normal, i a vegades en política en minúscula. Per tant, jo crec que ara en un context difícil en el qual la gent del departament ha de saber el que costa arribar al final de mes, el que convindria molt és, amb el que tenim, què és el que podem fer i amb quin ordre. Perquè, a més, en fi, després ho diré una frase que espero que no me la prengueu malament, però després reblaré una mica el clau amb això, com ja la dic ara, per no perdre el fil. No vull més avaluacions... Ei, no ho apunteu encara. No vull més avaluacions. Si no em dieu després, o si no se'm diu després... Què farem, la paraula que anava a dir, té unes quantes lletres, mai està estalviat, què farem després? Perquè jo ja sé des del 2001, que m'han fet, o 2002, fer la primera prova de competències bàsiques, quins són els forats que tinc al sistema educatiu. Clar que ho sé, a més vaig a classe cada dia, no, dimarts, dimarts i dijous, i els veig a la gent que tinc al davant. Jo ja sé on el sistema falla, i el professor ho sap perfectament. Hem fet alguna cosa seriosament, no dic que no es vulgui fer, però hem fet alguna cosa seriosament perquè la lectoescriptura funcioni com Déu mana, perquè a primer de primària, segon de primària no tingui 8 mestres. Avaluarem, ja m'has per bé, ja es diu, sí, d'acord. No és que no sigui important, no ho diré pas, és importantíssim, no fotem, és importantíssim. Però avaluar i prou, no, Prou d'avaluar. Prou d'avaluar i prou, vull dir. Avaluem, però després diem, bueno, quan tindrem i com ho farem
per no tenir 27 nanos a l'aula. Perquè amb 27 nanos a l'aula la cosa complica. Els mestres estan una mica preocupats i si em retiren un suport, no sé què, perquè després direm, no, avaluació, no sé què, els estàndards, tal, dalt, molt bé, molt bé, molt bé, d'acord, d'acord. Però no, més avaluacions i prou no. És que, clar, amb el temps que tenim i el que xerro, tampoc és una qüestió. Anem a lo essencial, l'autonomia dels centres públics. Hi ha una pregunta, diu, com canvia l'autonomia de centres el paper de l'administració educativa? Com canvia l'autonomia de centres el paper de l'administració educativa? La resposta és, de cap manera. Autonomia predicada a les lleis, oi, la Llei General d'Educació ja ho predicava, dir alguna cosa així, fins i tot que els centres poden crear matèries optatives. Fa gràcia ara, eh? Si ara fas una matèria optativa, ve l'Estat i et diu, vols dir que no violentes els principis mínims, les lleis mínims, no sé què, i després te posen un requeriment a la Generalitat perquè se t'acut dir que agrupes matèries. Pues la Llei d'Educació ja parlava d'autonomia dels centres. La LOCSE, la LOE, la LEC, no sé què. Què ha fet l'administració des de la Generalitat d'Educació fins ara? S'ha engraciat, francament. Ha millorat alguna cosa l'educació? No, s'ha complexificat, s'ha complicat moltíssim. Col·locaven professors trucant-los per telèfon, recordo, no fa 20 anys. Ei, te toca Viladecavalls. Després l'enviaves a Viladecans, que t'havies equivocat de vila, però és igual. Però ho feies per telèfon. Ara no, no sé, ni se t'acudi. És a dir, l'autonomia que canvia l'administració, suposo que sí, la fa més grossa. Si fa referència a el que ha passat. Perquè no se'm pregunta si l'hauria de canviar. Això és una altra cosa. Clar que l'hauria de canviar. Precisament per posar l'administració al servei d'aquells que són autònoms. Però se m'ha preguntat si canvia. Diu, sí, la fa més grossa. A veure, jo tallaré el ras, perquè és que tot just no es pot fer. Diu, millors incentius per promoure el lideratge i la funció directiva entre els docents. Jo crec que hi ha una cosa preocupant, i el Ramon Plandiura en feia esment. Jo veig dos fenòmens al mateix temps. Estic veient directors que tenen una vocació d'eternitzar-se absolutament i que el sistema d'elecció de directors actual ho permet fàcilment, encara que diguin que tenen 4 anys, 4 períodes sense poder repetir, però tenen una vocació de continuïtat terrible. I em recordo quan jo vaig arribar al departament, no pot ser els cossos de directors, no pot ser, però penso que els estarem fabricant. En aquest sentit, d'una llarga permanència de directors als centres, podem tenir el risc de que, home, demanem als polítics que hi hagi allò... mandats curts i acabarem fent directors de llarga durada. I això té avantatges, però també té inconvenients. I jo crec que el millor incentiu per promoure la funció directiva és justament que el directiu tingui alguna cosa per liderar. I no tinc cert que els centres tinguin moltes coses per liderar. Perquè, per exemple, què és l'essencial d'un centre docent? La política de personal. Si vull governar el centre. Quina política de personal pot fer el director d'un institut o d'una escola? Més aviat poca. Més aviat poca. Perquè, més aviat poca. Només cal veure què diuen els decrets i aquestes coses. Però la vegada que pot liderar poc en matèria substancial i en matèria com ara això, la política de personal, resulta que té una responsabilitat tremenda el director. Tremenda, perquè diu, no sé si ho diu... el decret de direcció que deu voltar, jo estic una mica enretirat i potser ho tinc a l'última versió, però bueno, diu alguna cosa així, diu, les direccions responen del grau d'assoliment dels objectius del projecte educatiu i han de retre comptes a la comunitat escolar i a l'administració educativa de la seva gestió, dels resultats obtinguts i quan s'escaigui de l'aplicació dels acords de corresponsabilitat. O sigui, que tenen una gran responsabilitat, són responsables, però no tenen les eines per exercir aquesta responsabilitat fins al final. I per tant, tu vols ser director, deixem-ho estar, perquè si tampoc no puc governar. És compatible l'actual model de funcionariat amb l'autonomia dels centres? Per exemple, una de les preguntes que ens havies fet i que el Ramon no... Tu no hi has entregat gaire, no, Ramon? Això, una mica, sí? No? No te'l contestaré. Ja me la contestaràs? Sí. És que sabeu què passa? Que hi ha gent que ens ha vist discutir tant que si no ens discutim una mica, jo crec que m'ha serà decebuts a casa, no? A Ramon, que hauríem de discutir una mica. Molt bé, a veure, l'autonomia dels centres públics és limitada i ho serà sempre. No ho serà, i no pot ser-ho, no pot ser autònoms perquè no tenen personalitat jurídica pròpia. Tant, si un no té personalitat jurídica pròpia, quina autonomia pot tenir? Si sempre té el mando a sobre, diguem-ho així, no? Malgrat el que diu el Ramon, que també és veritat. El tens a sobre, però com si no hi fos.
No, a vegades, Ramon, és una mica així, no? Però hi és. Per tant, l'autonomia és molt limitada. Si tu no ets tu i depens d'un altre, tu no tens personalitat jurídica pròpia, però quina autonomia pots tenir? El model funcionarial constreny l'autonomia, no la facilita. O en tot cas, l'autonomia l'has de jugar dins del model funcionarial. Si l'has de jugar bé i si no, pues no pots. Exemples. Perquè sí que la llei obre coses, però clar, després ve la norma. Amb un decret que he llegit, un esborrany, que tampoc no sé si és l'últim, però que deu traduir la voluntat del departament, diu, correspon a les direccions dels centres formular propostes sobre la definició de llocs de treball docent. Està molt bé. Ei! Sempre que compleixin les prescripcions i els criteris generals sobre plantilles fixats pel govern i el Departament d'Educació. Per tant, si tu fas el que jo et dic, tu dis el que vulguis. Com és l'avantatge d'estar una mica enretirat, sabeu? Perquè si estrés al departament això no ho podria dir. Però com faig de profe, un profe pot ser una mica més lliure. A més, la selecció... No pujolejo. No, Irene, no pujolejo. Que t'he sentit, eh? Ja saps que els professors a classe... A veure, em diré. Veus? Me fas perdre el fil com el pujol. Només que no tinc a la mar de per dir-li, ei, em diré. Bueno, continuem. Perquè, clar, on comença també la capacitat dels centres? On comença? Comença també la selecció del personal. I la selecció de personal on resideix? Lluny del centre. I amb normes de caràcter bàsic que l'encotillen de quina manera. Per tant, és el que deia abans, no? És a dir, jo director d'un institut, venga ja. No puc fixar el lloc de personal, no puc tirar el personal, no puc determinar les hores de treball, no puc refer les qualificacions. I si tinc un ròsec no me'l puc treure de sobre, excepte que faci un expedient contradictori, etcètera, que val, perquè ara podrem gestionar les faltes lleus, però aquesta lleu no serà... Ui. Saps què? Bert, a la biblioteca, noi, i no molestis gaire fins que s'acabi el curs. A veure si estem de sort i marxes. Molt bé. Per tant, jo crec que un dels incentius per dirigir justament seria això. Implicacions sobre la carrera dels docents. Jo amb això coincideixo amb el Ramon, no? Hauria de tenir una gran importància, sempre i quan adrecés amb l'avaluació a la millora, que és això. I una avaluació sense que el docent tingui el sentiment d'ajut, d'acompanyament, de comprensió per la feina i la dificultat de la seva feina, no serà mai una avaluació que pugui ser ben acceptada i estimada per la gent. I si a més li ha de dependre el sou, també la cosa es complica. I la credibilitat de l'avaluador aquí és fonamental. És fonamental. La credibilitat de l'avaluador i la credibilitat del procediment que s'utilitzi. Però això sempre i quan el docent en tingui clarament que és que em venen a ajudar. Si algú entén, no, és que em venen, oi, Déu meu. Hauríeu de veure els petits drames normals que es produeixen. Diu, és que ve l'inspector i aquell matí ja no es ni esmorzen. I dic, per amor de Déu, ja vine amb mi que ja veràs com no passarà res, no? I en aquest sentit, perquè no el veuen, allò de dir, i no és pas culpa de l'inspector, sinó la percepció, diu, venen a avaluar-me. I allò és aquesta sensació de que no venen a ajudar-me. No? Hi ha de tot el món. Hi ha inspectors excel·lents que justament el que els fan és, no, si això ho faig pel teu bé, llavors la cosa canvia bastant. S'ha de publicar l'avaluació externa, i amb això acabo. L'avaluació dels resultats educatius del centre s'han de publicar. A veure... Ara en diré una altra, però, ei, espereu, que no acabo. L'avaluació dels centres ja és pública. Si no, pregunteu-li al veí de dalt. En quina escola portaràs el nen? Amb aquella no, amb aquella tampoc i amb aquella tampoc. Que no és pública, clar que és pública. El que sap greu és que és una avaluació de percepcions, una avaluació del que m'ha dit aquell, que m'ha dit l'altre, que a mi el meu nen li ha anat bé, és com el medicament. Pren-te això que et curarà. A més, escolti, que això vostè que té una fístula, jo tinc mal de dents només, no? Però és això, no? És l'avaluació indirectament feta pública, sense fer pública una avaluació sensata, amb instruments científics i ben feta. I llavors és una avaluació difosa. Per la gent, pel nombre de mocadors que he vist a la porta de l'escola, per allò que li ha passat al veí, per la quantitat de gent que sembla que s'ho rebotada. Hi ha una avaluació.
us asseguro que la ciutat on treballo i visco, que és Lleida, que us noto amb el meu parlar, òbviament, tothom sap on anar i amb criteris pretesament objectius. I, per tant, jo el que voldria és que l'avaluació fos pública, en tot cas, però feta en fonament, perquè són molts casos radicalment injustes. Equips docents que fan una feina fantàstica amb els seus alumnes, que els agafen d'uns, simplifico i no m'ho tinc en compte, no? D'uns nivells molt baixos, al cap del temps, oi, aquells tios és que són persones, funcionen la mare de tal, i en canvi no, allí no hi aneu. Que, Per tant, jo el que sí crec és que potser hauríem de començar a plantejar-nos que siguin públiques, però fetes com Déu mani. De tota manera, per exemple, la LOIA diu de fer pública l'avaluació diagnòstic sobre les competències bàsiques, sempre i quan no siguin classificacions de centres, el que se'n dedueixi. De l'avaluació de centres, la LOIA no en diu res, i la LEC diu dos principis, això que he repassat una mica. Diu, ús reservat de la informació individualitzada dels agents, dels centres i dels serveis educatius, i també transparència en l'acció i la informació pública dels activitats i els resultats. Per tant, jo crec que a la LEC ja hi ha instruments per resoldre. I realment val més fer-la pública i de manera ben correcta i ben feta, que si no les opinions esbiaixades l'únic que fan és matxacar algunes escoles indegudament. I bueno, ja n'he dit prou, no? Moltes gràcies, Ramon. Gràcies als tres per haver-se cenyit el temps i als dos últims ponents per haver respost i les preguntes. Un dels escenaris possibles, coneixent els dos Ramons, ja era que s'interpel·lessin entre ells. Era difícil triar quins dels dos parlava primer. Jo crec que abans d'obrir el debat a la sala, que és el que farem a continuació, el Ramon vol respondre algunes de les preguntes que les he llançat. No, m'ha donat l'oportunitat. El qüestió és la següent. A veure, hauríem de fer un esforç per aclarir bé els conceptes. Un director d'una escola privada no contracta, selecciona... Això és titular, això són funcions del titular. És a dir, és possible que el titular digui no, fes-ho així, però qui pren les decisions, les grans decisions, és el titular. A l'escola pública el titular és especial, però és el titular. Per tant, la relació entre titularitat i direcció per mi és el tema no resolt. És a dir, com s'exerceix la titularitat? És possible que nosaltres diguem, no, vosaltres vulguem unes direccions sense titularitat. És possible, és una fórmula. Però en qualsevol cas, dir que els directors són els titulars, no. I l'altra cosa és com s'ha de manifestar la titularitat en una organització tan gran com és la Departament d'Educació i amb una llunyania tan gran i amb una administració pública que té les seves dinàmiques. Jo crec que s'ha de manifestar d'alguna manera, però que la llei no resol el tema de l'exercici de la titularitat. O són directors sense titularitat, o bé no hi ha titularitat. Bé, bueno, en fi. Com que has dit un parell de coses més, voldria dir la meva opinió també sobre la selecció o la provisió de llocs de treball dels centres, que és un tema molt delicat i que costa molt trobar la cosa. Jo faria un parell de reflexions, si em permeteu només. La primera és... Crec que els llocs s'han de fer atenent a les necessitats específiques de cada centre i dels seus projectes, per damunt de les carreres administratives dels docents. Per tant, en cas de dubte, primen les necessitats específiques de cada centre per damunt de les carreres administratives dels docents. I que els professors no són intercanviables uns amb els altres, que, per tant, han d'adequar-se a cada lloc específic. Dit això, hauríem de discutir una mica això. Jo soc del següent criteri. Flexibilitzar l'objectivitat fins al màxim possible, però no substituir l'objectivitat per la subjectivitat. I menys per l'arbitrarietat. En fi, jo no diria res més, realment, perquè si jo... No, és que si no faré... Vols... No. Ja està. Sí. Ramon, res? Doncs, si els de la taula no volen afegir res, ara... obrim el torn de preguntes a la sala perquè feu les vostres preguntes. Potser el que sí que estaria bé, si adreceu la pregunta a algun dels tres, doncs que digueu a qui dels tres l'adreceu. Si és una pregunta així oberta, ja decidiran ells qui la vol respondre.
estan per allà. Per aquí hi ha una pregunta. Fem... Quantes preguntes hi ha? A veure, fem un primer torn. Dues aquí davant. L'altra no l'he vist. Hi ha alguna altra pregunta? Perquè faríem aquest primer torn. Hi ha algú més que s'animi? Si no, començarem per aquestes dues primeres preguntes. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, jo soc mare. No soc mestra ni soc professional, però sempre m'he preguntat després de la LEC què, perquè és una llei que no m'agrada gens. I l'he sentit el senyor que ha dit després de la llei, silenci. I penso que no. Penso que nosaltres hem d'estar controlant i dient el que ens agrada i que no ens agrada de com se desenvolupa aquesta llei. Perquè ja que l'hem fet d'esquenes a el que era l'opinió de les famílies que portem els nens a l'escola pública i també d'esquena als mestres i als professionals de l'educació que no estan d'acord i no recolzen aquesta llei i que venen dit que molta gent que no ha fet vaga no està d'acord amb la llei també, jo penso que nosaltres hem d'estar i hem de fer-nos sentir. I ja, d'alguna manera, els polítics han aconseguit que la societat amb futbol i televisió es deixin de preocupar i ens han passat aquesta llei que a l'usuari de l'escola pública li farà molt, molt de mal. Hem fet una llei que fa una educació de dues vies, que a més continua portant recursos públics a escoles privades d'èlite i escoles segregades per sexe, que devien ser anticonstitucionals ja. I també volia dir que el que ha dit després de la llei l'escola, sí, sempre ha estat l'escola. I sempre ha estat l'escola perquè afortunadament hi ha mestres, hi ha professors que són gent que posen a pulmó el que no posen ni els recursos de l'administració ni les lleis. O sigui, hi ha gent que es creu l'educació com algo per el benestar i la... el desenvolupament integral dels nanos i continua treballant per això i no treballa per els PISAs i per capitals humans i per coses que no tenen res a veure amb l'educació realment. O sigui, a mi m'interessaria que la llei hagués ajudat més a fer una educació més igualitària i de més qualitat i veig que això no... ni surt amb els temes dels entesos i dels professionals que fan les lleis i els polítics. Gràcies. Gràcies. Una altra pregunta? Gràcies. De fet, he deixat passar el silenci perquè potser no pregunto, en tot cas pensaré un moment en veu alta. En tot cas, a mi m'ha resultat molt interessant perquè els tres ponents han sabut expressar la complexitat i, evidentment, els conec a tots tres i els aprecio i no m'han defraudat. O sigui, aquesta contestació és interessant perquè reflecteix la situació en què estem. Apunto una reflexió. Quan parlem de sistema educatiu, n'estem parlant molt, tots en parlem, però mentalment estem pensant en el conjunt d'estructura, de xarxa, de sistema escolar, que és poca cosa. La LEC ha fet un esforç de concretar alguna qüestió respecte a la família, agent educador, fonamental i primer. Però encara ens falta a la gent que marca més pautes i patrons de conducta a la nostra societat, que són els mitjans de comunicació. No vaig contra els mitjans de comunicació, però estan marcant les pautes d'educació. I des que els nens tenen 10 anys, que ja són adolescents, abans que siguin púbers, biològicament, ja comencen a demanar el que volen, el que han de consumir, perquè la psicologia aplicada als mitjans de comunicació són els que millors coneixen la infància i saben molt bé fer-los les propostes. Necessitem implicar i fer entrar els mitjans de comunicació en aquesta qüestió i ser-ne conscients. No es tracta d'anar a contra. Això és el nivell macro, sistema, perquè el sistema educatiu és tota la societat en tant que educable, i els mitjans de comunicació, la família, les instàncies de lleure, etcètera, etcètera. I això encara no ho hem entès, per això per mi totes les lleis, encara que siguin molt llargues, sincerament encara les trobo molt antigues. Molt, molt. Potser estaria d'acord amb allò que ha dit en Ramon, un dels Ramons, en Ramon Pau Diure, que moltes coses són de les lleis anteriors, etcètera, etcètera, i realment hi ha molt poques de noves. Ara vaig a lo més concret.
diem què s'hauria de fer per canviar d'aula, és que no canviarem totes les escoles, tots els instituts, tots els col·legis privats o concertats de la mateixa manera. Ara hem d'avançar escola per escola, centre per centre, perquè disseny sobre la taula n'hem fet de meravellosos. Jo sóc pedagog, mestre. Escolteu, estic convençut que hem fet sobre la taula dissenys molt bons, però esclar, doncs, se'ns ha trencat la gerra, se'ns ha anat per terra. Necessitem aquests que han pensat el sistema escolar, la llei, després en destem una a cada escola, en destem direcció pedagògica. Expressament pedagògica no ha sortit. En el model de direcció que es planteja s'allarga molt la part pedagògica, però des del meu punt de vista no sap on va, perquè l'autonomia només es podrà basar en què la persona que està allà té iniciativa pròpia. I llavors hauríem de trobar la complementarietat. O sigui, a la mesura que hi hagi més iniciativa als centres, doncs hem de trobar una institució externa que pugui vetllar. Des de l'administració, que és el pare de tots o la mare de tots, a una titularitat més propera, podríem pensar en models del que van ser escoles de patronat i tal. No es pensa en models intermitjos on hi hagi una institució tutora protectora, com en aquest cas seria el centre concertat. Vull dir que té una institució, en aquest cas privada, i clar, darrere qui regula també és l'administració. Insisteixo en aquests tres punts: macrosistema, la institució escolar i la direcció pedagògica. I perdoneu perquè no hagi preguntat, però és que vinc a aprendre, escolteu, m'ho he passat molt bé, però també volia dir. Hi ha alguna pregunta més entre el públic? Perquè com que són tres a respondre, millor que les fem ara. Sí? Sí? Allà hi ha una pregunta més. Sí, la pregunta pels dos Ramons, que heu parlat de l'autonomia de centres. Vull dir, l'autonomia de centres amb totes les problemàtiques que heu expressat, però és que, a més, si estem en una situació que les escoles i els instituts hi ha bastant diferència en funció de l'alumnat que tenen, l'autonomia pot provocar que encara augmenti aquesta diferència. M'explico, a les escoles, als centres que hi ha un bon alumnat, o sigui, provinent de famílies que se'n preocupen de l'educació, que tenen possibilitats i tal, amb aquests centres l'autonomia pot permetre encara millorar més els resultats. Als centres on, i per tant, aquests centres encara tindran més demanda i més famílies voldran anar amb això d'aquesta avaluació pública que ha explicat molt bé en Comedi, no? Perquè en aquests centres segurament no hi haurà gaires mocadors ni hi haurà gaires persones, doncs, en situació econòmica precària. I per tant aquests seguiran rebent l'alumnat que no vol anar amb els altres i per tant les seves dificultats, per molta autonomia que tinguin, seran enormes. O sigui que seria previ que a tots els centres, o opino o pregunto, partissin de les mateixes situacions, que juguessin a la mateixa lliga, no que uns juguessin a primera divisió i altres juguessin a segona, amb la qual cosa l'autonomia encara augmentaria les diferències. Hi ha una altra darrera pregunta. Hola, jo volia dir que també m'ha agradat molt la discussió entre tots dos i una mica en el mateix sentit que el company, doncs s'ha parlat de millora de resultats, però no s'ha parlat de la millora de la cohesió social, que també és un objectiu aconseguir pels centres educatius aquest curs. I volia preguntar, doncs, com millora la LEC aquesta integració social, la cohesió social, que també és un problema que ha dit en Ferran. Gràcies. Molt bé. Encara en queda una. No, perdó, és que no era una pregunta sobre aquest bloc, era un apostament intentava ser un aclariment a dues qüestions que han sortit. Una és el tamany, això pot contestar més bé en francès, segurament, però és una qüestió de tècnica legislativa. Hi havia dues possibilitats. Estrictament aquells articles que es regulaven derivats de l'Estatut i aparentment relacionats amb lleis orgàniques que hauries d'anar citant, o bé integrar-los en el text perquè de la lectura de la LEC en sortís un relat que tingués coherència i la persona que, sobretot el docent, la persona que està amb la llei a les mans, no hagi d'anar fent servir tres i quatre textos. Per tant, aquesta va ser una opció que en el seu moment es va prendre i que, com que tots els articles són vigents, doncs per donar coherència al relat. I l'altra qüestió que discrepo, o que no és que discrepi, em preocupa la lectura i per tant demano
intervenir, és en relació a aquesta titularitat no volguda. Igual que hi ha paternitat no volguda, doncs aquí parlaríem d'una titularitat no volguda. No, jo crec que m'ha agradat molt l'anàlisi que feia en Ramon Plandiura, perquè és veritat que es passa de... Primer, hi havia una opció que era la gestió indirecta, la de passar als ens municipals, als consorcis, però quan es parla de l'ens propi, és precisament perquè la titularitat es considera titular de totes les escoles, però també alhora és responsable de tot el sistema. I no és tant la solució a no voler exercir la titularitat, sinó a poder realitzar bé les dues funcions. El conseller és conseller de tot el sistema i alhora gestor principal de les públiques. Que hi hagi una entitat o no, tipus X, en l'Institut Català de la Salut, pel que fa a sanitat, no treu de l'administració la seva responsabilitat. Era purament, la LEC, per tant, aposta per una fórmula d'exercir la titularitat, però alhora respectuosa amb la funció de tot el sistema. Perquè també és veritat que hi ha una part del sistema, i per exemple, durant molts anys, i ara igual, i fins i tot després d'haver aprovat la LEC, quan es fa l'informe d'inici de curs, es diu quants professors hi ha als centres públics amb segell d'ensenyament, però no es diu quants professors han començat a treballar a Catalunya el dia que comença el curs per a tothom. Per tant, és aquesta doble funció que també cal protegir. Què prefereixes? Bueno, hi ha 5 preguntes. Jo crec que tots 3 tindreu coses a dir, hi ha algunes més directes. Si us sembla, fem una altra ronda. Comencem per l'últim que ha intervingut, en Ramon Ferrer, després en Ramon Plandiura i el Ferran. Molt bé, no, jo seré breu perquè l'hora que és també... Jo quan hi ha silenci no vull que no s'analitzi, es debati l'educació o hi hagi controvèrsia. Vull dir silenci, amb el silenci es treballa de portes endins a les escoles. Amb aquest silenci em referia, no pas a que ningú no pugui donar el parell, tot el contrari, tota discussió en aquest sentit és bona i ho celebraria. Jo no estic tan segur que l'autonomia de centres sigui la causa que produiria o que genera en major grau les millores diferencials que hi pugui haver entre centres docents. Crec que l'autonomia permet millorar en principi tant amb uns centres com amb uns altres. La diferència entre centres no vindria pas, ben penso, per l'exercici de l'autonomia com a principal de les causes. I allò de dir, posem-nos tots al mateix nivell o tots iguals d'entrada amb les mateixes condicions i després juguem a l'autonomia, jo crec que això, juguem al bon sentit, no? Jo crec que això té un cert impossible material, no? I després jo crec que és evident que l'Irene té raó, que una llei d'una altra manera no s'hauria entès, això és evident. El que passa és que realment quan ho afegeixes tot es fa el corpus molt gros, no? I jo tampoc crec que... A veure, jo diria que la llei per ella mateixa no millora res. La llei el que pot donar és instruments perquè amb una bona política educativa i un bon treball de tothom que intervé millori les coses. Però la llei per ella mateixa no crec que ho millori ni, afortunadament, tampoc ho empitjori. Bé, la primera persona que ha intervingut ja anava més dirigida amb en Ramon Ferrer que no pas amb mi. Martí Teixidor, has fet unes reflexions, has dit que eren reflexions, per tant, els agafo així. Els intervenents després que no els he pogut veure, no sé qui són, però han tocat dos temes neuràlgics. Un és el paper de l'autonomia dels centres i la seva relació amb l'equitat. Una mica la gent que tirava endavant la llei i que defensava la llei, que van fer les primeres redaccions de la llei, era una gent que tenia molt clar que la qualitat del sistema es juga en els centres. I, per tant, uns centres autònoms que funcionin, allà es juga la qualitat del sistema. I que l'equitat del sistema probablement es juga més en el territori. I sempre deia, no, l'equitat a través del territori i la qualitat a través dels centres. No sé si això és tan simple, però, en qualsevol cas, és possible que si no s'equilibren aquests dos elements, la qualitat i l'equitat, per on ve més la qualitat i per on ve més l'equitat, potser tindrem un sistema descompensat. Me'n recordo aquesta, potser fa un parell de debats, que va venir una persona aquí que ens va explicar, vaig entendre jo, els riscos que tenia per l'equitat
una autonomia dels centres excessiva. I això. Però bueno, en qualsevol cas, s'han de lligar les dues coses. Fa falta la qualitat que juguen els centres i fa falta que aquesta qualitat que juguen els centres no sigui un factor d'inequitat i, per tant, cal buscar els contrapesos. En quant a la cohesió social, aniria lligat bastant amb aquesta primera qüestió. Clar, hi ha les coses pel seu nom. Hi ha una tendència fàcil, hi ha una creença de que els sistemes són bons quan tendeixen a la cohesió grupal, per grups. Hi ha sistemes que fan cohesió per grups. Hi ha sistemes que advoquen més per la cohesió social, més general. Aquestes dues tendències són aquí i a tot arreu. Són dues tendències que estan jugant i que apreten d'una manera o d'una altra. Hi ha mesures que possibiliten més les cohesions grupals, hi ha mesures que possibiliten més les cohesions socials. I per això la llei té una mica les dues coses, obre portes a les dues possibilitats. Per tant, el desplegament de la llei sí que és important per veure quins camins es prenen amb més força i quins camins es prenen amb menys força, però són dues realitats que passen, això. I la llei deixa obertes les dues portes. Així. Irene, tens raó. Estic d'acord amb tu en que, esclar, al final, la figura final de la llei d'educació, que surt de l'instrument que ha de gestionar els centres públics, és un instrument el que més s'acosta a una titularitat, és a dir, no hi ha titularitat. El que passa és que aquest instrument va sortir, crec que de la teva mà, a la redacció final de la LEC, quan la LEC ja estava pràcticament acabada. Aquesta redacció final de la LEC surt en el darrer moment, però la conformació de l'autonomia dels centres, de les direccions dels centres, es conforma en el transcurs de la llei amb uns altres paràmetres. Quan junt amb aquests articles hi havia el del consorci, junt amb aquests hi havia el de la gestió directa, l'estructura està pensada en un altre tipus de titularitat. I quan al final aquestes desapareixen i s'estudieix amb la nova de l'instrument, queden aquestes figures, queda l'autonomia lligada amb aquestes figures, una mica dius, com, falta alguna cosa. I aquí hem de ser prou intel·ligents i prou savis per saber reconstruir i construir aquests forats que per les pròpies dinàmiques s'han fet entre una cosa i una altra. En fi, això seria el que diria. Sí, jo volia respondre també a alguna de les qüestions que s'han plantejat. Concretament, començaré per un plantejament que ha fet vostè, que és una mare, no?, d'una escola, i que a mi em porta una reflexió que jo crec que ha aparegut en el debat sobre la LEC i tot això, que és quina ha de ser la posició dels docents davant de la LEC. Jo crec que aquí hi ha una cosa que no podem oblidar, és a dir, els que sempre hem defensat que era necessari una llei de consens, tot i que a mi personalment m'hagués agradat que s'haguessin incorporat alguns altres grups en el consens de la LEC, es pot dir que la LEC és aprovada pel Parlament de Catalunya amb un suport amplíssim. Vale? I això és molt important. Sí. No, d'acord. Però representen els ciutadans, són els representants dels ciutadans en el Parlament de Catalunya i, per tant, això és una qüestió que no es pot obviar. Nosaltres, cadascú de nosaltres, podem estar en contra de la LEC. És a dir, com a individus, com a ciutadans, com a professionals de l'educació, podem estar en contra de la LEC. No tenim per què acceptar. Vull dir, hem d'acceptar-ho, però podem estar en contra, dir que no estem d'acord amb aquest model de llei de sanitat, d'educació, del que sigui. No? Jo crec que tenim tot el dret a dir-ho i quasi diria que quasi l'obligació a manifestar-ho, no? si ho considerem que és així. No? Però hem de ser molt conscients que aquesta no és una llei, podríem dir, d'una administració pública, sinó que és una llei aprovada per els representants dels ciutadans. I això li otorga un valor diferent a el que seria el decret de direccions. Per exemple, que és un decret que és de l'administració pública, d'una administració concreta. Però l'altre no, l'altre, podríem dir, té un nivell de consensos molt elevat. Jo crec que aquí, de vegades, els professionals de l'educació ens pronunciem més ideològicament que pedagògicament. Jo crec que com a ciutadans tenim dret a dir això, però llavors a mi m'hagués agradat més
una posició més de caire pedagògic, també. De dir, doncs escolta, la LEC amb això i amb això i amb això, per exemple, el tema de l'autonomia i la desigualtat, que ara ho abordaré. Des del punt de vista pedagògic, què diu la literatura pedagògica, la recerca sobre aquest tema? És veritat que més autonomia hi ha més desigualtat o no? Llavors, a mi el que crec que poden aportar la gent del món de l'educació en la LEC, en el decret de direccions, en el decret d'autonomia i tal, és això. Jo crec que aquest és el seu rol bàsic. A banda del seu rol com a ciutadà, que llavors és exactament el seu rol, exactament igual que qualsevol altra persona que treballa en el món de la sanitat o en qualsevol... i que cadascú té el seu model de societat, no? Però com a professionals crec que hauríem d'insistir més en aquest punt. Segon element que voldria abordar és el tema de, s'apunta, la millora de la cohesió social. Jo estic completament d'acord. El que passa és que en el discurs pedagògic hem de, crec jo, hem d'introduir cada cop més la necessitat de mesurar aquestes coses i demostrar-ho. Perquè és molt fàcil dir... començo per la universitat, que és on jo treballo. No? La universitat contribueix a la innovació i a la... No sé què. Escolti, demostri-m'ho. L'escola contribueix a la cohesió social. O aquesta, demostra-m'ho. És a dir, no pel fet de que m'ho digui un grup de mestres que està treballant en una escola, m'ho haig de creure. No? És a dir, necessitem més evidències. I a mi em sembla que això és molt important. Vull dir, ho dic perquè, si no, també els resultats del sistema educatiu tendirem a utilitzar només aquells resultats vinculats, per exemple, a matemàtiques, a llengua, a tal. I aquests són molt importants, Són molt importants, però també els altres. Llavors, els altres, fem un esforç des del món de l'educació per posar evidències sobre la taula de que això és així. Perquè, si no, de vegades ens costarà de convèncer a la ciutadania d'aquests temes. I el tercer element que jo volia abordar era el tema de l'autonomia i la desigualtat. Aquest és un tema que, a veure, la recerca internacional ens diu diverses coses. Una, quan s'apliquen principis d'autonomia en situacions de desigualtat greu, la desigualtat augmenta. O sigui, això no n'hi ha dubte. I tenim algunes experiències a Amèrica Llatina, que és un país amb moltes desigualtats, on van aplicar els principis del Banc Mundial de que es tenia que potenciar l'autonomia de centres. I això, pues, segons com s'apliqui, també és veritat, segons com s'apliqui l'autonomia, si no hi ha aquests contrapesos que ha d'haver-hi i aquestes limitacions a l'autonomia, pues, es poden produir aquest tipus de situacions. No? O sigui, aquesta és una primera qüestió que convé que tinguem present. La segona cosa que també ens diu la recerca és quan es combina autonomia de centres amb control extern, els resultats són molt millors. És a dir, si tu només tens autonomia i no tens cap element de control extern, com per exemple unes proves de competències o altre tipus de proves, que d'alguna forma vetllen perquè què és el que fa el centre en l'ús de la seva autonomia, quan això no es produeix, l'autonomia no obté tots els resultats que podria obtenir. Quan tu tens autonomia de centre, si és que tens competències realment per poder... Vale, no hi entro en això perquè penso que ja ho has explicat molt bé. Però quan tu tens autonomia de centre i al mateix temps saps que d'alguna forma els resultats que tu obtindràs seran vists per elements externs a tu, això canvia les coses. Et fa ser molt més curós amb l'ús que tu fas de l'autonomia. Això amb l'estudi PISA es veu molt clarament en el del 2006, quan es combinen aquests dos elements. I el tercer element, la tercera qüestió que jo volia introduir sobre el tema de l'autonomia és el següent. De vegades, a veure, nosaltres partim d'un model d'administració pública que és un model molt napoleònic. Nosaltres sempre critiquem els francesos, no? perquè fan aquestes coses d'aquesta manera, però els copiem molt. I l'administració pública nostra intenta ser molt, sempre, un model molt francòfon. Molt jerarquitzat, molt, la idea de l'inspector que faci de director de directors, el director que faci, sempre amb una estructura molt piramidal i tal. I tenim una certa tendència a pensar que l'administració, normativitzant i posant límits a tot, acabarà controlant la situació. I nosaltres som un país mediterrani, en el qual se'ns escapa la sorra entre les mans.
I llavors sempre hi ha recovecos, no? Aquells elements que utilitza la gent per saltar-se la norma, no? I pensem que anant contracorrent i posant límits i tot això ho evitarem. A mi em recordo una mica aquest debat sobre el tema de l'autonomia i la desigualtat, una mica el tema, el mateix, de la llibertat d'elecció de centre. Quin és el país o un dels països en què la llibertat de centre no dona cap problema i s'exerceix? Finlàndia. Per què? Perquè resulta que és un país en què totes les escoles tenen un nivell molt bo. Per tant, què hem de fer nosaltres per potenciar que hi hagi autonomia, que la gent se senti responsable i tot això? Hem de procurar que la majoria de les escoles, que la immensa majoria de les escoles, independentment de la titularitat, siguin el millor possibles. I l'autonomia és una eina que permet això, que permet, sempre i quan, per exemple, tu no comencis a fer autonomia com per poder seleccionar els alumnes. Vale, doncs aquí podem posar un límit, està clar. Però l'autonomia, per exemple, per seleccionar professorat i que tu puguis establir un projecte de centre del qual després et puguis responsabilitzar dels teus resultats, home, això sembla bastant evident. L'autonomia de centres, com per exemple poder concretar el currículum d'una determinada manera en el context en el qual tu estàs, doncs em sembla que també és un altre element important, no? O l'autonomia de centre per exemple, tenir una estructura dintre de l'escola que pugui ser diferent d'una escola a una altra. I em sembla que tots aquests elements són importants. Si a més tenim una acció per part de l'administració pública, podríem dir menys coercitiva i més incentivadora, em sembla que estarem donant el clau. És a dir, una política educativa que vagi més destinada a incentivar els projectes d'innovació, a donar suport en aquells centres que obtenen bons resultats. Quantes vegades heu sentit vosaltres, per exemple, parlar a directors i a directores de centre que fan una tasca magnífica, que fins i tot han obtingut recentment premis en educació i que han fet realment una tasca molt bona, queixar-se de que l'administració els té totalment deixats de la mà de Déu? Això no pot ser. Aquesta és una política no incentivadora. La política incentivadora és un centre que funciona, donar-li suport. Un centre que no funciona, ajudar-lo a que el centre funcioni. Intentar buscar les solucions sobre el territori. Més que intentar posar normes en què digui no, ara limitarem l'autonomia amb això, o ara limitarem... Com fas un mal ús d'això, limitarem l'autonomia amb això, amb això, amb això. No? I em sembla que l'administració ha de complir més aquesta funció incentivadora de suport que més la funció d'establir sempre normativa perquè, podríem dir, les gallines no se li escapin, no? O els conills no se li escapin. Bueno, això és una mica el que volia comentar. Moltes gràcies, doncs, als tres, el Ferran Ferrer, el Ramon Ferrer i el Ramon Plandiura, per les seves aportacions. El debat ha donat molt de sí i donaria més de sí, però estem fora de temps. Una informació abans de passar a cloure l'acte per en Josep Maria Mominó. Teniu aquí fora, els que estigueu interessats, l'estat de l'educació a Catalunya, l'anuari 2008, que publica la Fundació Jaume Bofill, per a aquells que estigueu interessats a comprar-lo. Hi ha un estant aquí fora. Bé, res més. Agrair novament als ponents l'interès d'aquest debat i també tots els assistents. Recordar una vegada més que aquesta ponència estarà disponible, com sempre, a la web dels debats d'educació, on, de fet, més enllà de la ponència, també hi trobareu una síntesi de les principals idees esgrimides avui aquí, el vídeo, que de fet recull la ponència, en aquest cas en versió original, però també en els altres casos amb la versió, òbviament, en els altres casos la versió subtitulada, i també trobareu un recorregut al voltant, diguéssim, de la trajectòria dels ponents. Si us hi subscriviu, rebreu a més informació puntual sobre la publicació d'aquest material, així com les properes ponències, que us avanço que ja seran, ens queden dos debats per aquest curs. L'11 de maig, Daniel Inerarity ens parlarà d'incertesa i creativitat, educant la societat del coneixement, i acabarem, diguem-ne, aquest curs amb una ponència de Roser Salabert, directora dels serveis educatius d'un dels districtes de Nova York,
que ens parlarà d'excel·lència educativa en un context de diversitat. Res més, agrair una vegada més a tots vostès la presència i, òbviament, doncs, als nostres ponents d'avui. Moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies.